Hola, anem a explicar el codi 00 botons toggle 05 que correspon a aquesta aplicació d'aquí. Veiem que aquí hi ha una casella de selecció que no està habilitada. Tenim aquí un botó que és del tipus que queda premut, el que se'n diu toggle button. Fixeu-vos que està de color gris clar, quan premo es queda de color gris fosc. A més, quan estic fent això, quan premo tenim que queda la casella de selecció seleccionada i veiem que dins d'aquest mapa de píxels que hi ha aquí veiem que això que té forma de LED queda com il·luminat, té un color verd. Si ho deixem de seleccionar, doncs queda un color blau fosc. Aquest mapa de píxels el posarem dins d'una etiqueta. On està aquesta etiqueta? L'etiqueta és aquesta d'aquí, una etiqueta normal, QLabel, que aquí posa verd. Però el que farem dintre del constructor, el que farem serà, primer de tot, li posem línia 14, que habilitem en fals, per tant, tenim que no podem seleccionar aquest checkbox. Amb aquest set enabled false fem que es pugui veure d'una manera més tènue, però no podem seleccionar-ho, és un read only. Per fer aquest read only posem set enabled false dintre del checkbox verd aquest d'aquí. I després també li posem al principi un set label color. Això significa que li posem un color a l'etiqueta. Per fer-ho, el que fem és, si fixeu, el mètode de la classe és aquest d'aquí. Li passem per referència la referència de l'etiqueta QLabel, en aquest cas és etiqueta verda, i tenim que li passem també un color. En aquest cas li passem per defecte que el color que volem dintre de la circunferència és un verd fosc. Un cop anem a aquest mètode, el setLabelColor, el que veiem és que primer de tot el que fem és un mapa de píxels de 22 per 22, és a dir, tenim que això és 22 per 22 píxels i a més li fem que això volem pintar-ho en colors. Com funciona això del QPainter? Tenim que el brush, seria el pinzell, és el que emplena el que està aquí dins i el pen, que seria la ploma, seria com faria les vores. Per defecte és de color negre, com veiem aquí un rectangle de color negre, que ara veurem com el posem, i també tenim que aquí li hem canviat el color de la ploma i li hem ficat que sigui de color blanc. I el brush, el pinzell, serveix per pintar l'interior. Fixem-nos-hi. Aquí a línia 27 tenim que li posem que aquest mapa de píxels de 22 per 22 el posem en verd fosc i aquest pinzell és el que està aquí dins, aquest verd fosc que està aquí dins. I després dibuixem un rectangle des del 00 fins a 21-21, que és aquest de color negre d'aquí. 00 correspondria a aquesta icona d'aquí i tenim que li posem 21 píxels a les X i 21 píxels a les Y. Recordeu que les Y estan a l'inrevés de l'eix de coordenades cartesià. I ara, un cop hem fet el drawRect, el que fa és dibuixar aquesta part negra, el setBrush posa l'interior, el que anem a fer és ara posar el color que li passem. Llavors ara li diem que li posarem ara un nou color, que és el color que li passem, en aquest cas és dark green, però veurem després que li podem passar un verd normal, i ara li diem que la ploma sigui de color blanc, que correspon a aquesta circunferència, que de fet la dibuixem amb una el·lipse de cantons iguals. El 5,5 correspon dintre de píxels a les coordenades X, 5 i Y5, correspondria aquí, com si aquí tinguéssim el quadrat 5,5, i tenim que aquesta el·lipse queda encabida dintre d'un quadrat que seria de 10 píxels per 10 píxels. Per tant, tenim que les X són 10 píxels i les Y serien 10 píxels. Fixeu-vos que dintre de la definició de 10 píxels, int X, Y, 5,5, i width i height, que seria l'amplada i l'alçada de 10 píxels. Un cop tenim això, tenim que el pen dibuixa de color blanc aquesta el·lipse i tenim que
el que anem a pintar, és a dir, per dins, és el color que li hem passat aquí per valorar en aquest cas. I això se'n va i li posem el pixmap dintre de l'etiqueta que li hem passat per referència, que és aquesta d'aquí. D'acord? Llavors veurem ara que quan cliquem verd el que fem de fet és que li posem que fem una crida a la funció setLabelColor, per referència li posem l'etiqueta verda aquesta d'aquí i li diem que el color, amb un operador ternari, veiem que si està seleccionat aquesta casella de selecció, llavors es posa de color verd clar. Altrament es posa de color verd fosc. És a dir, fixeu-vos que cada cop que es fa aquest clic fa això. Anem a mirar com es fa la crida des del formulari i veiem que aquest botó, que és un botó vulgar, amb la diferència que li posem que sigui checkable. Això significa que té memòria, es queda d'aquesta manera. És a dir, quan premo es queda premut, quan despremo queda despremut, a diferència d'un botó normal. Aquí està la diferència en checkable. I tenim que, per tant, fem aquí botó dret, go to slot, podríem ficar-li que fos booleà per saber si està premut o no està premut. En aquest cas hem fet un clicket, faig aquí clic i veiem que en aquest cas el que determina si es posa d'un color verd clar o verd fosc l'interior determina l'estat en què està la casella de selecció que hi ha aquí. D'acord? És a dir, això és el funcionament de 00 botons toggle 05.